atrapar aquesta terra esquiva, i ara som arbres d'un furtiu paisatge. Esglai i veu d'una fosca tendència al sobtat desesper que ens afeixona. Imatges que s'imposen, quasi sense pensar, en escriure aquests versos per al teu homenatge. On la bellesa d'aquest món, diries, mentre esbossaves un pacient somriure, ple de complicitats. On la bellesa, doncs? Escriure és un assassinat subtil que ultrapassa l'oblit o el suïcidi. És el que ens purifica i no ens ha de sorprendre si amb els nostres poemes, en un món que s'enfonsa, parlem d'un món possible. Qui sap si sols en somnis, que potser no veurem i que no serà nostre, com un intent només de lucidesa estranya, la final i més bella justificació d'un sentit impensat en la nostra existència. On la bellesa, doncs? Solitari narcís que contempla el seu rostre, la tremolor del cel i l'arbre emmirallats. Aquesta mar que en l'esguard recomença es repeteix enllà de síl·labes opaques. Els somnis se'ns ofeguen quan s'acurten els dies i brolla en l'aigua grisa la buidor de la nit. Aquest és el poema dedicat a Marc.